La Ribagorça Botànica comprarà pigment verd per colorar les muntanyes i atraure turistes aquesta primavera. Molts turistes que venen a la Vall de Boí s'hi queixen perquè les muntanyes no són tan verdes com es veuen per televisió. Programes com El paisatge favorit de Catalunya, diversos documentals i les fotografies de propaganda contribueixen a aquesta sensació òptica. Per això, la Ribagorça Botànica ha comprat pigment verd per colorar els prats i les muntanyes. L'intenció és donar-li un efecte Photoshop a la realitat. Mirad, os explico. La vida se creó a través de la luz y el agua. Solo hay vida en este puto planeta. No hay en ningún puto planeta más de todo el universo. Y todas las paranoias que veis de documentales, de paranoia, de rollos, es mentira todo. Viví en Matrix. Soy el guardián de las estrellas, ¿me entendéis? Y me tenéis hasta los cojones.